Avui t'ensenyaré una taula inspirada en el llibre Imbatible de Tony Robbins i aplicada a la realitat de la borsa. Veurem com creixen els teus diners a llarg termini i per què el temps i l'interès compost són els teus millors amics. I sobretot, per què és imprescindible començar quan abans millor. Perquè molta gent treballa tota la vida, però ningú ens explica com fer que els nostres diners treballin per nosaltres. Avui veurem per què començar aviat val or. I què passa quan comences tard. I com adaptar la teva estratègia segons l'edat que tens. Un treballador català pot tenir salaris normals, però si inverteix amb constància i temps, pot superar fàcilment persones que guanyen molt més. La borsa de valor en accions d'empreses sòlides, rendibles i ben gestionades té una mitjana històrica pròxima del 9 al 10% anual.